Benvingudes, benvinguts. Comença aquí una nova edició del programa Targeta Taronja. Avui tenim molts temes a parlar. El debut del Centre d'Esports Manresa, el debut del Gimnàstic de Manresa i també la pretemporada de l'ICL Manresa, que té nou president, que va debutar en partit de pretemporada a Artés en victòria davant del Lleida i que aquesta mateixa setmana, el dimarts, jugarà davant de l'Hospitalet, el primer partit oficial davant de l'Hospitalet en Lliga Catalana. Una setmana on el futbol sala també serà protagonista. Tot això a partir d'ara, al Targeta Taronja. Benvingudes, benvinguts. Comencem. Poques peces li quedaven a l'ICL Manresa per a tenir tot l'equip configurat, però n'hi faltava una de destacada, el president de l'entitat. Finalment, aquest càrrec l'ocuparà l'empresari manresà Josep Sáez Mateos, després de 2 anys com a membre del Consell d'Administració i del darrer actuant en el Consell Executiu. El manresà ha acceptat el càrrec després de ser nomenat per unanimitat del Consell d'Administració en la reunió d'aquest òrgan celebrada aquest dijous a la tarda. Des d'aquest moment passa a ser president de l'entitat. Sáez, empresari manresà de 51 anys, exjugador dels equips inferiors del club fins a la categoria júnior, ha viscut el bàsquet des de la pista i també des de la graderia com a aficionat. Des de fa 2 anys forma part del Consell d'Administració i també del Comitè Executiu. A nivell esportiu encara hi ha hagut un darrer moviment. Ahmed Khalaf Bebo tanca la plantilla després que el pivot egipci, que ja fa uns mesos s'entrenava amb el Manresa, no marxi cedit. Ocuparà plaça d'estranger juntament amb Valen. I ara el que toca és, demà dimarts a les 8, Lliga Catalana de l'ICL Manresa davant de l'Hospitalet. Un partit que es preveu així per a l'entrenador de l'ICL Manresa, Aleix Duran. No, hem de seguir construint i la prioritat és construir, però és una competició oficial i nosaltres som ambiciosos i volem competir tots els partits. I volem saber com és una pretemporada. El més important, segurament, en aquests inicis d'una campanya per un equip professional és poder agafar un bon fons físic. Sobretot el tema físic té molt a veure amb el que pugui passar durant l'any. Per això hem volgut portar el nostre programa a Targeta Taronja a l'Adrián Rubio, un preparador físic que ve de La Rioja, y que eres el responsable de toda la preparación física de este equipo, de esta temporada. Bueno, primero, ¿qué hace un riojano en Manresa como preparador físico? Bueno, trabajar y bueno, es mi ilusión ser preparador físico. Llevo peleando ya unos años para estar en baloncesto profesional. Y bueno, tras mi año en Angola, que estuve en África en una temporada, estuve barajando equipos y se me salió la oportunidad de Manresa y es una oportunidad magnífica para seguir con mis objetivos, de seguir mejorando en el plano profesional y bueno, un equipo con la estructura de Manresa es lo que creo que es mejorable ahora mismo para estar en el Boro. ¿Te llamaron? ¿Enviaste currículum? No envié porque pensaba que ya estaba cubierto, ¿no?, la posición. Pero bueno, son cosas de la vida. El año pasado me pasó lo mismo. A última hora te sale la oferta y bueno, tienes que decidirte en el último minuto. Y bueno, no me ha costado ni un segundo. Luego hablamos de tu experiencia en el baloncesto africano, pero creo que es muy interesante que sepamos todos qué significa una pretemporada para un equipo profesional y para un equipo que en principio tiene que estar en la parte alta de la tabla clasificatoria de esta Liga LEP. ¿Cómo se prepara? ¿Cuál es tu trabajo? ¿Y qué negociaciones tienes que tener, por ejemplo, con el entrenador? Bueno, sobre todo con mi inminente llegada tan rápida, es coordinarlo todo con los entrenadores, con el staff, con Aleix, para sobre todo distribuir bien las cargas. Tenemos 5 semanas de pretemporada más una, que sería la del primer partido contra Cáceres, y en esas 6 semanas tenemos que distribuir muy bien las cargas para evitar sobrecargas. Hemos pasado bien la primera semana. Es una primera semana para conocer a los jugadores, cómo son. Bueno, tenemos un equipo joven, salvo 2 o 3 jugadores que ya tienen
baloncesto en sus piernas y eso hay que saber gestionarlo. Entonces, gestionando un poquito las recuperaciones y los niveles de carga de cada pista, de cada físico, de una o dos semanas tenemos que conocer muy bien al equipo. Importante también gestionar la respuesta de los jugadores, sobre todo hoy me interesaba mucho este primer partido, ¿no? Solo con una semana de entrenamientos, prácticamente 5 días, por los reconocimientos médicos, el arrancar que ha sido muy paulatino, pues bueno, había una prueba muy importante, ¿no? Que tenía que observar y bueno, valoraremos cómo ha ido el partido, así los minutos repartidos, salvo los jugadores que están un poco en dinámica de entrar más con el equipo. Pero bueno, de momento va todo bien y bueno, mi trabajo estos días es, ya te digo, conocer bien hasta cómo respiran para, bueno, para la tercera o cuarta semana que sean de mucha calidad y la quinta o sexta prepararnos ya para el primer partido de Liga. ¿Por qué es tan importante una pretemporada para un jugador? Bueno, sobre todo es importante porque vienen del verano, cada uno viene haciendo sus cosas, más preparados, menos preparados. Y es importante sobre todo para estar a punto para el primer partido. No, ya no vivir después más rentas de que el primer partido me parece difícil, pero del primer partido estar en las condiciones óptimas. Y tener, digamos, el trabajo base para poder seguir los 5 o 6 siguientes jornadas y seguir creciendo, ¿vale? Pero son 6 semanas para estar la primera jornada, digamos, en su mejor estado. Mucho gimnasio, mucha carrera continua, mucho qué. Pues mira, al entrar tan inminente he decidido más optar por el gimnasio, ¿vale? He visto que necesitamos trabajar más la fuerza. En pista nos estamos integrando todo lo que es la resistencia para, bueno, de momento no meter muchos estímulos extra de resistencia, pero ahora ya vamos a valorar a partir de semana y media, ya vamos a valorar de meter algo más. Igual fuera de la pista, ¿no? Lo que dices tú de ir a correr fuera o correr en la pista fuera del entrenamiento, el entrenamiento táctico. Todos los días, bueno, valoramos la frecuencia cardíaca, valoramos otros aspectos de los ejercicios en pista, más que nada para ir progresando. Progresando para respetar en estos 10 primeros días a, bueno, jugadores veteranos y los que no han podido igual entrenar porque venían de algún problema físico en verano. O incluso los que, bueno, no han hecho igual muchos sus deberes en verano, que no es el caso, ¿vale? Pero bueno. ¿Hay alguno que te haya sorprendido especialmente, algún jugador que digas, este está muy fuerte? Sí, la verdad que, bueno, 2 o 3 jugadores, no voy a decir los nombres, ¿vale? Pero 2 o 3 jugadores, bueno, me han gustado cómo han venido. Eso ya te dice algo positivo, ¿no? Te dice algo positivo y como preparador físico incluso te anima. Dices, vale, estos tíos ya han venido en onda. Tienes que estar tú ya respondiéndoles para que sigan, ¿no? Para que sigan motivados en el trabajo y crean en el proceso, que también me parece importantísimo. Que al final todos, es complicado porque al final son muchos jugadores, pero si consigues que crean en el proceso y estén dentro de él, al final, bueno, se nota la calidad. ¿Y cómo es un día a día tuyo? Llegas al Congost, mucha planificación, mucho ejercicio con los trabajos. Tú también tienes que hacer deporte, no es necesario. Vale, bueno, llego al Congost por la mañana, bueno, tengo ya todo preparado el día antes, por supuesto, y comenzamos, sobre todo con un trabajo, ya lo estoy introduciendo más por conocer a los jugadores, un trabajo prepista para, bueno, corregir esas deficiencias que todos traen o que todos los jugadores tienen e ir corrigiéndolas en 2 o 3 semanas, pues que ellos ya la aprendan incluso y no haya que estar tanto encima y podamos progresar en estas prepistas. Tenemos entrenamientos por la mañana, a veces también por la tarde, un día descansamos por la mañana, gimnasio prácticamente tenemos 3 a 4 sesiones por las mañanas, vamos al gimnasio al Cube, a veces hacemos físico en pista. Bueno, en cuanto a mí me encanta entrenar, pero llevo 2 semanas muy justo por mi adaptación en Manresa y solo puedo entrenar una vez en 10 días, pero bueno, voy a organizarme mejor para seguir entrenándome, que es importante. El preparador físico creo que tiene que entrenar también y si te ven los jugadores entrenar creo que también es importante. ¿Cómo es tu vida en Manresa? ¿Qué tal? ¿Qué te parece la ciudad? ¿La has conocido? ¿Has podido ver algo? Pues, por desgracia, he podido ver de momento muy poco. El otro día tuvimos una salida muy, muy bonita, que fuimos al ayuntamiento, al balcón, seguimos viendo el Correfoc. Bueno, nos encantó a todos, a mí en particular me encantó. Y bueno, lo disfruté. Estaba muerto porque era una semana muy dura, pero lo disfruté. Después cenamos, bueno, muy buen ambiente porque eran fiestas. Y genial, ahora bueno, me gustaría verla un poquito mejor, algún día que tenga fiesta, por darme una vuelta, verla mejor.
El Centre d'Esports Manresa ha aconseguit la primera victòria en el primer partit de Primera Catalana al Congost davant d'un Castellà que ha estat un equip molt perillós. El Castellà ha fet una molt bona primera part, s'ha avançat en el marcador i el Centre d'Esports Manresa, malgrat que estava molt ben posicionat, ha hagut de patir molt per aconseguir remuntar el partit al final 3-1 gràcies als 3 gols que s'han aconseguit en la segona part. Però, com dèiem, no ha estat fàcil, fins i tot el Castellà ha tingut una pilota al pal en la primera part. La segona part ha estat on s'ha demostrat que el Centre d'Esports Manresa és un equip que s'ha fet per guanyar, ha mostrat el seu caràcter guanyador, ha empatat gràcies a un penal i després ha sortit aquest home que tenim aquí al costat, que avui debutava amb la samarreta blanca i vermella i que ha aconseguit aquests dos gols que han estat importants i, de fet, Manel, d'entrada, felicitats per aquesta victòria, que era important, no?, començar guanyant. Sí, gràcies. Era superimportant començar guanyant i més a casa. Aviam si aconseguim que la gent s'enganxi d'aquí a Manresa, però bueno, era molt important. Hem tingut una pretemporada molt complicada, amb molt bons equips i poder creiem que no sortiria tan bé, però bueno, al final, tot i sortir una mica distants al partit que ens ha costat entrar i tot i tenir alguna ocasió, no, la primera que han tingut ells ens han fet gol i hem anat 0-1 a la mitja part, però bueno, la segona part hem cregut, hem seguit lluitant fins al final i bueno, han anat caient i al final contents perquè sumem els 3 primers punts i personalment content perquè un davanter sempre que marca està content també. De fet, a la roda de premsa de presentació quan vas fitxar pel Centre d'Esports Manresa ens avisaven, el Manel l'hem fitxat per marcar gols d'entrada. 2 en el primer partit, no està gens malament, no? No, estic content, i a més que venia d'una pretemporada que no havia fet cap, però bueno, ha estat una pretemporada difícil entre la feina, adaptar-te a un nou camp, nou equip, que et coneguin els companys, vull o no, sempre és difícil, però bueno, mira, el primer partit de Lliga ja ho hagués firmat no fer cap gol a la pretemporada i el primer partit fer-ne 2. I sobretot que hem guanyat, això ens donarà moral per creure en el que estem fent i treballar com estem fent per intentar estar dalt i aviam si aconseguim l'objectiu. Heu donat imatge d'equip sòlid. Sí, tot i alguns errors, que és normal en pretemporada, el camp s'asseca molt ràpid, aquestes pilotes no m'acaben de convèncer, són una mica, sembla que estiguin fluixes. Han canviat les pilotes? No, bueno, suposo que són les primeres, les mateixes de l'any passat, però bueno, al ser Lliga Catalana jugues amb aquestes, i no sé, són com desinflades, però bueno, és una anècdota, la pilota és pels dos equips. Però bueno, estem contents, ara a celebrar la victòria i demà a treballar, que és el que toca. Doncs molt bé, moltes gràcies, felicitats per aquest magnífic debut aquí al Congost i que el Centre d'Esports Manresa comenci amb aquesta bona ratxa, perquè arrencar, guanyar no perdent, mentalment canvia, és important, sí. No? Sí, ens ajudarà molt a l'hora de treballar amb més ganes. La gent ha fet una pretemporada que inclús jo m'he sorprès i bueno, d'això es tracta, les victòries donen molta confiança i bueno, a seguir treballant aquesta setmana i anem al camp del Vic, que en tinc més ganes que mai. El Vic, perquè tu ets d'Osona. Jo sóc nascut a Vic i he jugat al Manlleu molts anys i tinc moltes ganes d'anar a jugar allà al camp del Vic i aviam si podem aconseguir la victòria. Doncs vinga, Manel, moltes gràcies i felicitats. Merci, moltes gràcies. S'ha celebrat el trofeu Les Codines, el futbol sala Manresa que no ha pogut aconseguir la victòria davant del Puerto Llano, un equip de molta entitat i de molta categoria, i un partit més de pretemporada, d'una pretemporada o d'una temporada la que ve, que es preveu molt emocionant per al futbol sala Manresa perquè ha aconseguit tenir una molt bona plantilla. Si més no, en aquest partit de presentació que hem pogut veure al Pujolet, s'han vist moltes mostres dels detalls de qualitat que té aquest equip del futbol sala Manresa, empatant a 2 amb el Puerto Llano i després perdent a la tanda de penals. Estem amb el Jordi Rozas, que continua com a entrenador, sí. Un Jordi Rozas que m'imagino que satisfet per aquesta entrada, per aquest empat a 2. Sí, molt satisfets perquè venim de 3 setmanes d'entrenaments amb molta càrrega, amb molt d'entrenament físic, ja estem canviant cosetes del joc, si la gent que ens coneix dels altres anys pues haurà vist que hem canviat inclús el sistema, i també era una mica per nosaltres una incògnita com arribaven amb un nivell tan alt com és el nostre rival avui. I la veritat és que super satisfets. Un partit d'una intensitat que això d'amistós no ho semblava gens, no? No, tant el Puerto Llano, jo crec que clar, jugar contra un equip inferior volia demostrar que era superior i nosaltres volem demostrar que estem al seu nivell, no? I jo crec que ha sigut un partit d'aquests que podria ser de Lliga i dels de dalt. En tot cas, s'han vist molts detalls de qualitat i efectivament, tal com es preveia per la plantilla que
tindràs aquesta temporada. Si més no, potser un partit és massa d'hora per dir-ho, però sí que s'ha vist aquest salt de qualitat important, no? No, evidentment, no? Aviam, és com tot, tot té un procés. El primer partit vam jugar contra una tercera divisió allà a Andorra a la pretemporada de l'estatge i semblava que no arrencàvem, i tot això té que anar arrencant. Evidentment, la plantilla és la que és, hi ha jugadors molt bons, estem, ja et dic, jugant un futbol una mica més combinatiu i entenem que és el que funcionarà per fer una lliga més regulars. Jo, aviam, és el que dius tu, és un partit, no? No està mint tampoc que... Però aquest té que ser la trajectòria de l'equip. Aquesta intensitat, aquestes ganes de guanyar, i després cada partit que passi el que tingui que passar. Perquè si està clar és que aquesta temporada l'objectiu és agafar mal de coll i mirar amunt, no? Intentar-ho, sí, sí. Aviam, sí que es parla molt de pujar, no pujar. Al final això, la classificació sempre és molt capritxosa. Nosaltres ho intentarem. Intentarem estar dalt de tot, lluitant per la primera, segona, tercera posició, i al final de Lliga, si estem allà, evidentment ho intentarem. Mostra és que realment podem fer-ho i podem estar-hi, però la segona vegada és molt dura. Després tens que anar a Camps, Florestes, Barcelonetes, Escola Pia, i no tots els equips que deixen jugar com el Puerto Llano, també. Tens molts bons jugadors, molts jugadors, a més amb caràcter líder. Mm. Això és difícil de gestionar per un entrenador o no? Per mi no. O sigui, a mi prefereixo tenir 10 líders que 10 jugadors que els hi falti un punt de sang, no? A més, crec que hem aconseguit, que és el que buscàvem amb l'estatge, fer un bloc. I no hi ha cap líder dins del vestuari. Evidentment, dins de la pista doncs es veu que jugadors que volen agafar més importància que altres, però dins del vestuari, de fet, els que sembla que tinguin que ser líders aquí no són ni els capitans, perquè dins del vestuari en són uns altres. Jo crec que estem molt equilibrats, ningú té ganes de sortir-se per davant d'altres, i al revés, jo crec que lluitem pel mateix objectiu. O sigui, si tots lluitem per estar dalt, ho aconseguirem. Si algú va per la seva banda, segur que no, però és que no m'ho he trobat, la veritat, ni m'ho esperava, tampoc. El que sí està clar és que hi ha un nom que és estrella, Carlos Corbo. Realment dona aquest punt de qualitat, almenys si més no nosaltres ens ha donat aquesta sensació. Sí, evidentment, no? I per també per lo que representa ell, no? Però sincerament, i no tiro de tòpic, o sigui, al final avui Pau Albacete, recent fitxatge també, jo crec que ha jugat un partidàs, els de la casa que ja estaven l'any passat, la sensació és que han donat un salt de nivell, potser motivats per tot això, Gordillo s'entén amb el Corbo a la perfecció, i teníem dos lesionats, que teníem el Marc Fernández i l'Osama, que encara no han participat, que estem parlant de dos jugadors també de molt de nivell. Per tant, bueno, sí, Corbo, però sol el Corbo no farà res. El Corbo ens donarà aquest plus si tot encaixa bé. Dijous, partit del Santa Coloma, un partit òbviament complicat, a jugar davant d'un primera divisió, disposats a donar la campanada, molt més amb la idea de que sigui un partit més de preparació o fer gaudir al públic. Evidentment, és un partit de preparació, ens el prenem així perquè el dissabte juguem Lliga, a més, per tant no ens el podem prendre ni tampoc com un divertimento, i tampoc ens podem deixar passar per sobre perquè aleshores no seria bo ni anímicament ni a nivell de joc. Anirem a competir. L'altre dia, ahir mateix, dins d'aquests tornejos que estem fent ara, va jugar Marfil, bueno, Catgas contra Puerto Llano i van quedar 4-1. Bueno, doncs, si estiguéssim a aquest nivell o al nivell de l'any passat que vam quedar 6-4 i tal, ojalà. Si després del partit faltant 5 minuts anem empatant, doncs ojalà. Donar la campanada arriba a entrar en els plans? No. I que a més, tornar a jugar divendres i tornar a jugar dissabte, no m'ho plantejo. A més, Esport 3 jo crec que s'enfadaria una mica amb nosaltres si la final és Manresa-Barça. Doncs molta sort aquesta temporada, que les coses vagin tan bé com han començat, perquè avui hem vist un partit d'aquells de futbol sala de gaudir de debò. Moltes gràcies, El futbol sala Manresa aquesta temporada ha fet un fitxatge estrella, un fitxatge de luxe, com és Carlos Corbo, el que tenim aquí al costat, el manresà. Carlos Corbo és, sense cap mena de dubte, l'esportista manresà del futbol sala que ha arribat més lluny, ve precisament de la divisió d'honor de jugar a Santa Coloma. I ha fitxat per 4 temporades pel futbol sala Manresa en el que probablement serà la recta final de la seva carrera esportiva. En tot cas, el tenim aquí al costat i ens ho confirmarà. Carlos, què tal? Benvingut a Manresa de nou. Moltes gràcies. Bona tarda. M'imagino que satisfet
no sé si jo deia que potser és el acabar a Manresa la teva carrera esportiva, no sé si aquesta és la teva idea pel fitxatge, per tornar a Manresa allà on vas començar. Sí, la idea és aquesta, no? Ja després d'una trajectòria bastant llarga, pues ja bueno, tens una edat, et planteges diferents coses, diferents objectius i bueno, per ser fitxat per aquí per Manresa, no? Un bon objectiu que és pujar a segona, ho intentarem i bueno, i esperem acabar la meva carrera aquí, no? Amb 35 que tinc i 4 que he firmat, pues bueno, suposo que acabaré la meva carrera aquí i això desitjo el club, no? I bueno, com t'he dit abans, lluitarem per poder pujar a segona divisió, que no serà gens fàcil, no? De divisió d'honor a segona B, el CAP què et diu? Bueno, diu que calma, no? Perquè són categories molt diferents i bueno, diu que tranquil, que calma, que tot arribarà i bueno, estic acostumat a unes altres coses i bueno, i em costarà, no? Crec que canviar de categoria és una mica difícil, però bueno, mica en mica i amb els companys i el club m'estan ajudant i mica en mica podré ajudar l'equip i bueno, també he jugat amb aquesta categoria i ja sé més o menys el que tinc que donar, no? I bueno, com he dit abans, lluitarem per estar dalt. T'envia per una qüestió d'estructura de club, pel que comporta estar en un equip totalment professionalitzat, un equip no tan professionalitzat o semi-amateur. Quins són els principals canvis que nota un jugador? Bueno, com tu dius, no? Un equip de primera és professional, no? Entrenar tots els dies i es dedica tot l'equip a això, no? Aquí a Manresa la gent treballa, tots treballem i és normal, no? I el club pues, vol millorar, vol canviar coses, però bueno, no deixa de ser un equip semiprofessional o amateur i a primera són tots professionals, no? Del fisio, de preparador físic, tothom, no? I llavors això es nota, no? És una convivència dia a dia i el ritme és molt diferent, no? Però bueno, mica en mica el club vol millorar i bueno, i podem arribar a ser semiprofessionals. I l'aportació de Carles Corbo al club va més enllà de jugar amb el primer equip? Sí, bueno, intento ajudar, no? En tot el que puc, l'entrenador, la directiva, quan em comenten coses, però bueno, intento donar el meu punt positiu i objectiu, no? Per millorar el club i sobretot millorar el primer equip, no? que és lo important de Manresa i bueno, i ajudar a la base, no? Bueno, una mica de tot, també no jugar només, no? Hi ha més coses fora del primer equip. Carles Corbo, quan començava a jugar a futbol sala, s'imaginava que podria arribar a tenir aquesta carrera? Tu has estat a equips de divisió d'honor, equips professionals, si no m'equivoco has estat també per Dubai jugant, has fet molts bolos sí. Per fora, com funciona tot això? Bueno, quan tu comences a jugar, no? Bueno, sempre tens l'il·lusió, no? Que jugar a futbol s'ha d'arribar a lo més lluny, però bueno, no t'ho planteges, no? Però bueno, això va arribant i bueno, quan va arribar, pues, amb molta il·lusió i treballant i bueno, i vaig començar a jugar als 18 de futbol sala i ara faig 35 i bueno, i he tingut sort perquè he pogut disfrutar de ser professional tant anys, no? que és complicat, no? Però bueno. Aquests bolos a Dubai de l'estiu, els pots explicar com funciona això? Que és que hi ha una lliga no, d'estiu, no, et fitxa un són equip... Són tornejos de l'estiu, de Ramadan, no? Són 25 dies o 15 dies, depèn, i bueno, hi ha clubs allí que fan, bueno, com un torneig aquí, per exemple, a Santpedor, pues igual que allí, però a Dubai, no? A lo gran, no? I bueno, fitxen professionals de la primera lliga, de Brasil, Itàlia, i bueno... I allà us trobeu futbolistes sí, professionals de tot el món? Sí, arribem de, bueno, com t'he dit, brasilers, italians, espanyols, bueno, de fora, i bueno, i fan un equip i jugues maratons, i bueno, com tu dius, són bolos, i bueno, disfrutar d'aquestes experiències que es venen, perquè són regals, i bueno, i res, un treballa per tot l'any, no? I després si ve un bolo com aquest, pues, s'ho agradeix, no? Perquè és com unes vacances. I això anirà per llarg, és a dir, jugant ara amb el Manresa tindràs bueno, opcions de poder tornar a Dubai? Bueno, complicat, no? Bueno, perquè clar, la lliga aquí acaba més tard i bueno, no ho sé, no, de moment no m'ho plantejo jugar a la lliga i després ja veurem, no? L'estiu si arriba una cosa d'aquestes, pues millor, no? Però bueno, de moment pensem en la lliga i ja està. Carlos, que puguem seguir gaudint molt del teu joc aquí al Pujolet i sobretot també doncs, que puguem aconseguir l'objectiu que és aquest ascens. Moltes gràcies i bueno, esperem que doni moltes alegries al club i sobretot a l'afició. No? I bueno, ja et dic, intentarem estar dalt, però bueno, si no estem, que jo crec que sí, tampoc hem de tenir una ansietat tan gran perquè si no això va a nostra contra. No? Però bueno, ho intentarem i intentarem estar a dalt i aconseguir l'objectiu que és el que a tothom vol ara mateix.